quina desgràcia, per cert, que coneguem més Ítaca per la musicalització de Llach que per el poema de Cavafis, però tot arriba. Jo voldria fer a l'inrevés totalment. Pensem per un moment que els 10-12 anys que heu estat és eixa estada a Ítaca. Ara comença el viatge més difícil. Vos aneu. I per tant no estic parlant tan sols per l'alumnat de segon que se va, també ha tingut la sort d'estar en gent de quart, que també per circumstàncies diverses, per estudis, per el que siga, també ens abandona. Doncs això va per tots. En aquest viatge, com diu el poema Per anar, nosaltres per tornar, les estades no hem de desitjar que siguin llargues, seran llargues, necessàriament. Els ports no teniu que intentar que siguin molts, seran moltíssims i diversos. I en aquest retorn, que és la vostra vida, a mi se m'ocorrís tan sols un consell, i me'n recordo de mon pare, no? Mon pare em dia sempre, jo a vegades ho dic en classe, cabeza, tronco i extremidades. Vos vull recordar, jo pensava que era una frase feta, que ho és, no? Però que cabeza, jo crec que feia al·lusió a lo que tenim de raonament, i aquest és un dels components necessaris, perquè la vida, sense una mica de racionalitat, seria caòtica. Quan ell dia suposa que tronco, jo vull pensar que estava el cor i estava el sentiment, i és necessari, perquè sense sentiment la vida no ens commouria, i això també és necessari. I les extremitats, suposa que per la velocitat, pel dinamisme, per la improvisació, i és que la vida sense fantasia seria terriblement avorrida. Cap de les tres coses que s'exclouen unes altres haurien anar junts, cabeza, tronco i extremidades, i com diuen en tots els pobles del litoral, i nosaltres som costaners, bon viatge, bon vent i bona barca. I una qüestió, és possible que en aquest viatge tan llarg, alguna vegada, la memòria que sempre ens trai, no? La memòria faça que vos recordeu, a lo millor, de l'institut, és possible, d'alguns de nosaltres, és possible, no serà un malson, és la memòria, i tingueu present que nosaltres, crec que puc parlar per la majoria, també vos recordarem. Bona sort. Volia fer-ho ràpid perquè sóc l'última i sempre els últims ja estem molt cansats i no volem perdre més temps. Així que tallaré un poquet el que he escrit i espero que us agradi. Fa tan sols 2 anys parlàvem del fi d'una etapa escolar i de vida, en aquest mateix lloc. Hem de tornar avui a parlar d'aquest mateix fet. Durant aquests 2 anys ens hem format per al que serà un futur superior, la universitat, que monstruosament ens saluda des de la llunyania. Hi ha qui diu que finalitzar el batxiller i començar la universitat és el millor que ens pot passar, canviant d'ambients, de mestres, d'amics. Sé que cadascú dels que avui deixem l'institut trobarem a faltar cada persona, cada trosset de la nostra vida que així, amb il·lusió i esperança, deixem sentats en cada caire. Tot aquest progrés i desenvolupament de cadascú de nosaltres no hauria sigut possible sense l'ajuda de persones com Paco, el nostre increïble director, Roser, no tan sols la cap d'estudis, sinó que a més la professora amb més ímpetu en les seues classes, Manolo, que amb estima i delicadesa ens ha anat explicant cada segle de la nostra història, confiant en que nosaltres sentirem com ell cada segle de la nostra vida. També els PowerPoints d'Isabel, els perfectes esquemes d'Amparo, la perspectiva de Miguel i la rigorositat matemàtica de Rosa, que per cert m'han dit els teus alumnes que no eres tu la que eres roïn com a mestra, sinó que són ells que són uns burros. Els tutors que, com Enriqueta, ens ha aguantat uns quants anys, Toni, actualment, pares que han format part de l'AMPA i que ens han ajudat econòmicament i personalment, però no només aquells pares que han estat en l'AMPA, perquè també hi ha molts pares que han estat amb la pell
cada examen, han sigut els estudis nostres i ens han acompanyat durant cada estudi i cada formació. Per això, gràcies. També a Manolo, que som privilegiats per tindre un menjador com el que tenim, i Manolo és un cuiner fantàstic amb les seves cuidadores del menjador, que moltes gràcies per vindre. I com fa uns anys Manolo va dir, estem en un nou viatge que ens portarà a cadascú a la destinació desitjada. Ara m'agradaria, encara que sigui impossible, que tothom tancara els ulls i pensara la història que vaig a contar-vos. Està estreta d'un llibre del meu escriptor preferit i donat que és el que més m'agrada, l'argentí Jorge Bucay, voldria compartir amb vosaltres la il·lusió que vaig llegir les primeres línies de la seva història. Ànim, tanqueu els ulls i deixeu-vos portar per les paraules. Aquesta és la història del que jo anomenaria un cercador. Persona que busca, però no necessàriament persona que troba. Tampoc és algú que sap el que està buscant. És simplement per a qui la seva vida és una recerca. Un dia va decidir anar a una ciutat, Camir. Poc abans d'arribar a la ciutat, una petita muntanya de la dreta del camí li va cridar l'atenció. Era d'un verd meravellós i hi havia moltíssims arbres, pardals i flors encantadores. L'envoltava per complet una espècie de tanca petita de fusta llustrada. La porta de bronze el convidava a entrar. Al moment va sentir que oblidava per complet el poble i pensar descansar un moment en aquell lloc, traspassar el portal i començar a caminar entre les pedres blanques que estaven distribuïdes a l'atzar. Deixà que els seus ulls es posaren com pardals en cada una d'elles, com un cercador. A poc, començà a llegir el que en les pedres hi havia. Abdul Tarek visqué 8 anys, 3 mesos, 2 setmanes, un dia. Es va entristir de pensar que no era una pedra, sinó que era una làpida. És trist pensar que un xiquet de tan curta edat estigui enterrat en aquest lloc. A poc va llegir les altres. Yamar Khalib visqué 5 anys, 8 mesos i 3 setmanes. El cercador es va sentir terriblement commocionat. Aquest vell lloc era un cementeri i cada pedra una làpida. Però el més trist de tot és que el més major no superava els 11 anys. Acollit per un dolor terrible, es va seure i es fica a plorar. El cuidador del cementeri, en veure-lo entristit, es va sentar i li va dir: «Plores per algun familiar?» «No, cap familiar», digué el cercador. «Què passa en aquest poble? Què terrible incident? Per què tants xiquets menuts morts en aquest poble? Quina maledicció!» L'avi somrigué. «Pot vostè serenar-se. No hi ha cap maledicció. El que passa és que ací tenim un vell costum. Quan un jove fa els 15 anys, els seus pares li regalen una llibreta, com aquesta que tinc jo al meu costat. I és tradició entre nosaltres que a partir d'ací, cada vegada que qualsevol persona gaudeix intensament d'alguna cosa, obre la llibreta i anota en ella. A l'esquerra, què va gaudir? A la dreta, quan dura el temps. Va conèixer la nòvia i es va enamorar d'ella. Quant de temps dura aquesta passió i el plaer de conèixer-la? Una setmana? 2? Un mes? I després, l'emoció del primer bes? Quant? El minut i mig del bes? 2 setmanes? Un any? El casament dels amics? El viatge inoblidable? El primer fill? Finalitzar els estudis i veure que ets una persona amb futur? Així anem anotant i quan algú es mor, és el nostre costum obrir la llibreta i sumar el temps del gaudit per escriure'l en la seva tomba. Perquè eixe és per a nosaltres el verdader temps viscut. Almenys, per a mi, el temps viscut en aquest institut consta en la meva llibreta, perquè gràcies a tots nosaltres, eixe és un temps que jo he gaudit, que jo tinc en la meva memòria i que romandrà sempre en la meva tomba. I així us deixo, entre les parets que m'han vist créixer i a poc desenvolupar-me amb la vostra ajuda. Gràcies, i jo i tots els meus amics, el burro delante para que no s'espante, esperem que ens ajudeu ara i sempre.